El grup de teatre de la Societat Musical Instructiva Santa Cecília ha tingut un enorme èxit amb el seu últim espectacle, Tributo a los Miserables. Les 5 representacions programades d'este musical esgotaren les localitats en apenas 2 dies. La gran demanda d'entrades ha fet que el grup s'hagi vist obligat a prorrogar l'espectacle amb 2 funcions més, el dissabte 31 de maig i el diumenge 1 de juny. 92 persones han participat en este muntatge que ha suposat un gran esforç per al grup. En seu compte, el seu director, Enric Puig. Molt d'estrès, molt d'estrès perquè són 92 persones, 21 músics, que la part musical no la porta jo, la porta José Beltrán, que és el mestre director, però la resta sí que la porta jo, que és moltíssima gent, tant regidoria com maquillatge, perruqueria, actors sobretot, i és molta feina, portarà tantíssima gent i que tots te facin un poquet de cas de les indicacions que es fas és prou complicat, la veritat. Començarem a assajar en desembre pràcticament, el que passa és que l'última setmana veiem que la cosa estava un poc verda per estrenar i vam fer un gran esforç perquè ens van tancar així un dissabte de matí fins les 2 o les 3 de matí del diumenge, no vam eixir, vam fer un assaig intensiu per a poder tirar endavant perquè veiem que era un poc quasi impossible. Al final vam tindre la sort perquè són gent molt responsables que tinc i ho vam poder aconseguir, no? Però costa, la veritat és que costa. Sí, tot en directe, per supost, comptant músics, que són 21, en som 92. I tots ells són actors, havien participat en obres de teatre, són tots a nivell amateur? Sí, han participat en obres de teatre, sí, en el grup de teatre Santa Cecília, són tots amateurs, excepte 3 professionals que són amics i han vingut a fer-me el favor de participar, però es consideren com a ja de la família, per supost, però la resta inclús no havia cantat mai en la vida i hem tingut grans sorpreses i grans descobriments a l'hora de descobrir que canten molt bé i que ha sigut molt sorprenent, la veritat, de veritat. Boníssima, però boníssima, és impressionant veure la il·lusió que tenen tots i prefereixen, si hi ha que assajar en compte d'anar-se de festa, i és gent molt jove, a més, també que és un punt a favor, no? Que estiguen molt ficats i molt implicats. Tota la gent està molt implicada en tot, no al nivell actoral, sinó a nivell d'escenografia, a nivell de vestuari, a nivell de tot el que siga menester, el que faci falta, si hi ha que vindre a muntar, se ve a muntar. No sé, la veritat és que és prou indescriptible en aquests temps que corren, que gent jove, molt jove a més, perquè en tinc de 14 i de 15 anys, que estiguen així treballant i en compte d'anar-se'n de festa, la veritat. Jo crec que és un moment que podríem considerar històric, perquè crec que no ha passat mai així en Cullera, en el poble de Cullera, que una obra d'aquesta magnitud s'hagi representat en directe, músics en directe, veus en directe, i l'acollida que ha tingut per part del públic ha sigut tan gran que ens hem vist obligats a fer un cap de setmana més, no? No estava dins de la nostra programació, de fet hem tingut que traslladar un acte que hi havia així per a no desmuntar tota la infraestructura que tenim, i hem tingut que gràcies a l'Ajuntament de Cullera, que ens ha cedit l'Auditori del Mercat. Ha sigut una cosa que crec que se'ns ha anat un poc de les mans, no? No ens esperàvem ningú que la repercussió fora tan gran en este sentit. Jo estic molt content per aquesta banda i veure, no sé, en cada actuació que fem, veure a 442 persones en peu, això la veritat és que te plena molt. El repartiment del grup i l'orquestra de Tributo a los Miserables inclou gent de totes les edats. Un dels més joves és Diego Monzón, qui ens ha contat com ha viscut aquesta experiència. Això es parla a finals de desembre de l'any passat i començaran a fer les proves, crec que va ser a finals de gener o a mitjans gener, i a assajar, primer començarem cantant tal qual i a assajar de veres no fa tant que portem, la veritat és que hem anat un poc atrotinats, però al final la gent se fica les piles i mos quedem així hasta les tantes i és que... El meu personatge és prou divertit perquè és justament un dels personatges que menys m'agrada perquè és com si diguérem el príncipe azul de Disney. Ell és tendre, sensible, s'enamora a primera vista d'una xica, però per l'altra part també és un tio compromès en els seus ideals, revolucionari, disposat a morir per el que pensa i tot, que és la part que m'agrada d'ell.
però en general és això, és Disney, és totalment Disney. Que actue en teatre, sí, he fet algun recital, alguna coseta, i cantar ja, sí, que és la primera vegada totalment que cante. Sí, és la primera vegada. A mi veure com gent que no es dedica a això ha tret tant de potencial de la nada, o sigui, és impressionant veure com gent del poble ha treballat i ha tret una obra de nivell com és Los Miserables, que jo m'he quedat impressionat, és el que més m'ha agradat de tot. Les entrades per a les pròximes 2 funcions estan ja a la venda fins el divendres de 6 a 8 de la vesprada al mateix musical. Mañana que vivir, si somos esclavos o libres